La planta de trituració d'àrids i gestió de residus de construcció Vivanco Hernández, situada a Botarell, al Baix Camp, està causant seriosos problemes de salut, soroll i contaminació per pols dels materials triturats, que també està afectant a les terres i els arbres dels camps adjacents. La pols dels materials triturats, com el ciment i les totxanes, contenen silici, que pot arribar a ser molt perjudicial per la salut humana. L'empresa Vivanco Hernández ha estat durant molts anys en el punt de mira a causa dels efectes greus que les seves activitats han tingut en l'entorn. L'empresa va promoure un pla especial urbanístic per tal de fer compatible la seva activitat econòmica amb la normativa urbanística. El pla especial que s'està tramitant en aquests moments pretén legalitzar un projecte que ja s'està desenvolupant en un espai envoltat de terres agrícoles i habitatges. Des del GPEC, la plataforma Salvem els Ravellars i el servei jurídic Insta es demana que s'aturi la tramitació d'aquest pla especial, així com el tràmit ambiental associat, ja que no reflecteix l'impacte real del projecte de l'empresa i que l'administració presenti un nou pla especial, la documentació ambiental i la documentació del projecte, de manera que tots tres siguin viables tècnicament.